que veurem ara 5 sessions que hem fet, més o menys de 2 hores, amb els alumnes de 5è i de 6è de l'Escola Lluçanès, que hem treballat conceptes com què és l'alegria i què és un somriure, què significa tenir un nus a dintre que ens apreta i també què significa que hi hagi reixes, com aquesta d'aquí, reixes que ens separen dels altres. Vam proposar fer això i ho vam anar elaborant i al final vam descobrir-ho. Els nusos que a vegades se'ns fan i per què hi ha una valla. Els nusos a vegades els tens al pit, a la panxa. Ens ha dirigit l'Ada i és un orgull poder-ho fer. Ara que toca, sense resposta, no s'agradar-me i no fer l'idiota. Potser has perdut el temps per no viure el present, però m'he trencat les ales per entendre lentament. Ara que toca, sense resposta, just després hi ha una actuació del pallasso Pau Palaus. A la sala La Fogaina, que és una sala d'aquí del poble, d'uns amics que fan una cosa de poesia i música cada mes, que és un garatge escènic, i aquí és on comencem aquest any itineràncies. Embolic, que és un espectacle que no parla de moltes coses, però sí que ens embolcalla a tots i deixa les edats de banda. I s'ha creat també amb una trentena de camps de refugiats, molt en hospitals, orfenats. Nosaltres tenim una associació que es diu Contaminant de Sonrises. Treballem llocs on la majoria de gent no va fer turisme. I ara venim d'Aldana, per exemple. Ens en anem quan ens deixin entrar al Líban. Demà surt un grup cap al sud de Marroc, cap a les zones afectades pel terratrèmol que va haver-hi l'any passat. Ens en anem al Nepal, on hi hem anat moltes vegades. Ens en anem als campaments del Sàhara, que també hi hem anat repetides vegades. Doncs avui aquesta intervenció estem traient el personatge de Manel Villegas Ribó, que era el meu pare, nascut aquí a Prats l'any 32, i Itineràncies em va convidar per fer aquesta peça. Ara ens trobem aquí a la Fira de Santa Llúcia, aquí on hi ha el bestiar, donant una mica el vol, que és el que es feia abans. La gent es mudava, bastó en mà, fari a l'altra mà, la gent es trobava i després a les 12, davant del bar de la Facina, que era el bar on es trobaven els pagesos i els tractants tots els diumenges al matí per pagar, per cobrar, per fer els tractes i els pagesos s'esperaven per dir-te si tenien una vaca o un vedell per vendre. Doncs a les 12 farem una peça curta de 20 minuts, 25 minuts, explicant una mica la vida d'aquest meu pare. Crece en mi vida ansiedad, angustia, desesperación. Em permetries un últim ball? Me estaría contigo. No me importa en qué forma, ni dónde, ni cómo, pero junto a ti. Som la companyia La Côte Folle i habéis vist l'espectacle Entre bous i vaques, que és un espectacle que utilitzem la disciplina del portes, del mà a mà, i fem servir una vestida per muntar i baixar, i la temàtica va amb l'oblit, la memòria, i toquem una mica també la malaltia de l'Alzheimer i tot això, la bellesa, i estem ara encara en creació i anem estrenant en 2026.
veig bé, em sento bé, i llavors, si vosaltres esteu bé, a dalt estan bé i jo estic bé. Jo el que he presentat aquí és un extracte d'Àngela, però per un extracte, perquè la de Vilaró, que és la que fa el Festival Itineràncies, tenia ganes de que fes una cosa amb un ball llarg i pues he posat això, però que esto és un extracto de res, petit.